Mare, estic fent un projecte de Sant Jordi per l'escola. Deixa'm aquesta. No la tenia jo. No. Sí. Ahí, no? Ai, noies, pareu! Se'n veu el gat i el gos. El gat i el gos. Explica la llegenda que Sant Jordi era un soldat de l'edat mitjana. És el gran protagonista, època rere època, segle rere segle, d'una de les majors gestes cavalleresques de la història.
que hi havia un drac que posseïa la capacitat de matar amb el seu alè. La mort visitava el poble després del pas del drac.
seguien gaudint de la vida sense que els afectés la desgràcia del seu poble.
desesperació i així ferir-los al drac per allunyar-lo dels llogarets.
Després de 3 dies, sense aportar cap sacrifici, es van fer reals els seus temors, apareixent de nou el drac, que es va endur l'últim animal del poble. Aleshores, els ciutadans van determinar lliurar-se al drac. Es va realitzar un sorteig entre la població, inclosa la família reial. I la sort va voler que la persona escollida fos la filla dels reis. La princesa Cleudolinda.
del seu poble. No suporten tant dolor i anhelen un miracle. anomenat Jordi, amb el seu exèrcit, va arribar al poble amb l'objectiu de posar fi al patiment d'aquest indret i, per suposat, impedir la mort dels seus habitants i de la vella princesa Cleodolinda. Us heu assabentat del ritme? Què? Què ha passat? El drac es menjarà la princesa. Li ha tocat el sorteig. No, no pot ser. Tranquils. Ara vindrà Jordi i lluitarem amb ell per la llibertat.
seva mort va ser lenta i de la sang morada una vila. De la sang del drac, el jove soldat agafa una rosa per la princesa Cleodolinda i va posar fi a la lluita contra el monstre. Els reis ofereixen la mà de la seva filla com a agraïment per la mort del drac i per l'alliberament del seu poble. Jordi, que era un home de bé, agraeix de tot cor aquest fet, però és el seu deure i celebra amb tot el poble la victòria!
no es van casar? Maria, es van casar? No, no es van casar. Aquell dia, fins ara, és memorable. I el valent Jordi se'n va anar com va vindre. Vinga, noies, a dormir. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Fins demà. Bona nit. Fins demà.